Hola, benvinguts al primer capítol d'aquesta setmana de Sant Jordi. Com sabeu, des de Vius Popular hem engegat uns capítols especials que cada dia farem una càpsula pensada en Sant Jordi. Avui, en el primer capítol, parlem amb en Marc Miguel Lluís, que és un company de la cultura popular des de ja fa més de 15 anys com a llibreria. És una llibreria referent dins la cultura popular. Hola, com estem? Hola, doncs, confinats, que és el que toca. Correcte. Veig que t'has confinat a la llibreria. O és que a casa tens ficat el cartellet de l'altre dia? És que l'altre dia és al revés. Casa està a la botiga. Perquè Ah, fa d'acord. un any que vam apostar per convertir-ho i especialitzar molt encara més. Perquè fins ara havien combinat la llibreria de cultura general amb la part de la llibreria. I mica en mica la llibreria es va menjar tota la llibreria convencional i llavors, bàsicament per un tema de costos, el local és a casa. Per tant, entenc que ja, bàsicament, aquesta llibreria és online i amb les fires que es fan. Bàsicament, diguem que és ambulant, que és m'agrada més el concepte transhumant perquè és més bonic, però és així, bàsicament és ambulant i de fires, i puntualment, fins ara, online, perquè el 99% de la feina sempre ha sigut via fires, via festivals, via el contacte directe amb la gent. I el tema d'online és encara, ara ha passat a ser molt més, però quan dic molt més, m'han passat de ser 3 comandes al mes a 6 comandes al mes, o sigui que tampoc no és molt diferència en aquest sentit. És a dir, el món del que és la llibreria online i més tan especialitzada, doncs sí, té un sector molt específic que encara estem passant al segle XXI i encara ens agrada olorar el paper nou i el paper vell, també. Ja que parlem Aquest és molt més. Clar, vulguis o no, una cosa és el client, que us coneixeu els llibres i ja sabeu molt concretament, però molta part de la feina que faig és poder portar aquest llibre a gent que no el coneix habitualment. Clar, per dir-vos una xifra així pel cap, he passat de que poder al mes de març m'havia vengut uns 150 o 200 llibres a gent a vendre'n 20. Clar, aquesta diferència ve moltíssim donada perquè hi ha un sector de gent que moltes vegades doncs, no ho sap, que hi ha llibres d'arquitectura tradicional, que hi ha partitures per a gralla, i llavors quan me troben a les fires, als festivals, pum, els agafen. L'altre sector és la gent que en sap, que n'enteneu del tema, i aquí llavors me poseu més a prova, que és l'altre. Busquem aquell facsímil del segle XVIII que sabem que ha d'haver-hi. O Però aquella escolta... pregunta tan dura que és què tens que no tingui? Hòstia. Sí, això és molt típica de l'Amadeu, també. Però escolta, parlant de Sant Jordi, ara estem confinats, el que és la part del llibre de la cultura actual de Sant Jordi, podríem dir que desapareix en aquest cantó, en aquests moments. Com l'has plantejat com a llibreria? Com us heu plantejat subsistir, sobreviure, i més tenint en compte que el punt fort de les vendes molts cops és Sant Jordi en moltes llibreries, sobretot en la general, clar. Aviam, per arribar al plantejament una miqueta que he arribat, us explicaré en què m'he fixat. He tingut la sort de veure el món de les mones, tot el sector de la pastisseria, com ha enfrontat la Pasqua. I han fet una cosa que crec molt bé, que és dir, bueno, aviam, no serà el que era, però la gent no voldrà celebrar igualment. Per tant, oferirem la possibilitat de portar-lo a casa, de que el guardis per més endavant i tot plegat. I, de fet, al sector del llibre estem arribant una mica tard a aquestes reflexions, però hi estem arribant. I actualment, jo, com totes les llibreries, diguem-ne que donem 3 opcions. Una és enviar-lo a casa, però això vol dir que ho fan quan acabin el vídeo us poseu a demanar-ho, perquè si no el dijous no us arribarà. O bé, quan tot passi, que això és una opció que m'està sorprenent molt positivament. Hi ha molta gent que està decidint, no, tranquil, jo et faig la comanda i quan tot passi ja m'ho faràs arribar. I l'última opció, que era la de sortir a fires i festivals, s'ha passat el 23 de juliol. Serà una fira del llibre molt maca a tota Catalunya.
Bueno, segur que segurament la gaudirem. Escolta'm, i a part d'això, abans ens plantejaves que la vessant online no la veus com a futur de la llibreria. Segur? Sí? Jo, la veritat és que soc dels primers que m'hi vaig posar, i tinc moltes ganes, i he fotut una web, tinc el meu plan YouTube, tinc la meva història, però la conclusió sempre acaba sent la mateixa. És un esforç que has de fer, perquè és com el que abans hauria contribuït a fer mailings, a fer catàlegs, a enviar cartes a la gent, doncs ara ho fas via online. Però el resultat final sempre serà molt, molt, molt més inferior que la venda directa. Suposo per aquest tema, perquè hi ha moltes vegades la funció que poder no hi ha biblioteques de la temàtica arreu del territori que donin a conèixer aquests llibres, llibres de Rabasa de Meieres, llibres de tot plegat, i llavors no hi arribes fàcilment. Aquests dies, una de les coses divertides és que m'estan arribant consultes sobre llibres relacionats amb cultura tradicional, però, per exemple, ara fa poc sobre el tema de la dona i el concepte de la defensa de la dona dins la cultura popular. Hi ha una sèrie de llibres de la dona pagès, de l'allò, que molt interessants que hi són. Però arribar a aquesta consulta, de moment, via internet, suposo que la xarxa és massa grossa. Llavors, aquí nosaltres, tot i que vaig fer un tuit ara fa poc dient, ostres, gràcies per parlar tant de mi a les notícies, perquè parlen del llibre, de la cultura, de les tradicions, dels autònoms i dels firaires. Estic cada dia a les notícies, és boníssim. Però, tot i així, no som a la primera línia de difusió al dia a dia. Llavors, per exemple, un Amazon, les grans llibreries, les grans editorials no donen vida a internet per a aquestes coses petites. Llavors, la nostra feina és, a part d'anar fent saber a la gent, escolta'm, que existim, que fem tot plegat, és anar fent de consultors. El llibre tradicional. Quan arriba una persona i et diu, mira, és que hi ha un llibre, no diré el títol, perquè és que l'autor ho va fer amb molt bona intenció, però no ho va fer, no és un bon llibre. I m'ha arribat 3 o 4 vegades gent dient-me, ostres, el tens? Sí. Me'l pots... Saps el que demanes? Home, m'han dit que parla de festes, d'allò... Saps el que demanes? És filosofia de la festa. És una filosofia d'ella, Ostres! I llavors, a partir d'aquí ja en parlem. Clar, és una part que la llibreria té la seva raó de ser amb aquest punt de consulta, de referències. Potser és la de fer de llibreter. Sí. De llibreter. Evidentment, clar, parlem que la llibreria és una llibreria especialitzada en cultura popular, una cultura popular, pel que ens expliques, amb una visió oberta del que s'entén com cultura popular. Sí, aquesta és una de les coses que m'ha costat molt defensar, però moltes vegades parlaves de cultura popular o se t'enfocava la gent cap a un tipus de cultura popular molt concreta o cap a un tipus de cultura popular polititzada. Jo no, jo vull parlar de cultura popular. D'aquesta manera, tant puc tenir danses del País Basc com d'Itàlia, com d'aquí, com parlar de com es treballa la fusta al nord d'Europa, com el treball del bosc aquí amb els carboners. Buscant aquesta concepció, més que res. Doncs, Lluís, moltíssimes gràcies per encetar aquests especials de la Setmana de Sant Jordi. Doncs avui parlant amb en Lluís des de la Telellibreria. Bé, podria donar una opció a la gent, no? Perquè passarà el típic de Sant Jordi, que arribarà el dia de Sant Jordi i no tens el llibre per la persona. Us proposo 2 opcions. Una, hi ha vals per fer de llibre, i l'altra opció, escolta'm, escriviu, gaudiu-ne. No només els llibres es poden comprar, sinó també en podeu fer un vosaltres, i segur que la persona que li regaleu d'entrada us dirà que és molt bonic. No sé si us llegirà, però us dirà que és molt bonic. Perfecte. Doncs així prenem nota, la prenem a mà
i ens seguim veient. Ens seguim veient. Vinga, fins ara. Adéu. Bueno. Llavors, al cap de poques hores m'envies i dic, oh, aquesta gent què? Només volen la meva participació si els dono llibres per la panera o què?